El bàsquet Pobla va començar el seu camí en el Trofeu Federació amb el partit contra el Nou Bàsquet Torrent. Primer partit d'una nova competició. Com a tal, el principi va ser molt igualat entre els dos equips. A pesar de la igualtat inicial, els de la Pobla aconseguiren anar-se al descans guanyant. Una victòria parcial que no es va confiar i amb la tornada de vestidors es va aixafar l'accelerador per a que la victòria no s'escapara del pavelló d'esports. Triomf en el debut amb una renta de 20 punts, Bàsquet Pobla 87, Nou Bàsquet Torrent 67. Un partit que valgué per a que les noves incorporacions comencen a adaptar-se a l'equip. Este trofeu federació consta d'una primera fase de lligueta, on els de la Pobla han quedat emparellats amb el Joves Leliana, el Bàsquet Morvedre i el Nou Bàsquet Torrent.